Fa 15 dies que el castell fullitenc Pepe Soto va salpar del port de Roses, però en aquests moments es troba aturat al port de Santa Eulàlia d'Eivissa. El temporal del cap de setmana va trencar un cable del màstil del catamarà i el seu motor va espatllar-se a 7 milles de la costa. Amb el catamarà a la deriva, un vaixell oceanogràfic el va apropar a l'illa, però va necessitar l'auxili de salvament marítim per remorcar-lo al port. De moment necessita aconseguir un altre motor abans no es decideixi a reemprendre la ruta. Per aquest motiu, a iniciativa dels mateixos veïns de Castellfollit de la Roca, s'ha tornat a fer una crida per aconseguir els diners per comprar un motor, que pot costar uns 3.000 euros, i complir així, finalment, amb el somni de Pepe de Soto d'arribar fins al Carib amb el seu propi catamarà.